Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió ofereixen en directe totes les celebracions litúrgiques d'aquesta Setmana Santa a través del 100.6 de l'FM o per internet a montserratcomunicació.cat. Es podrà seguir el Tridu Pasqual al costat de la comunitat benedictina en directe des de la Basílica de Santa Maria. Dijous Sant, 13 d'abril, la missa de la Cena del Senyor començarà a 6:45 de la tarda. Divendres Sant, 14 d'abril, la pregària ecumènica i els motets polifònics a 1 del migdia i la celebració de la Passió del Senyor a 5 de la tarda, també en directe per Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió. I a 9:45 del vespre, l'Stabat Mater. Dissabte Sant, 15 d'abril, pregària ecumènica i motets polifònics a 1 del migdia i a 9:45 de la nit, la Vetlla Pasqual. I finalment, diumenge de Pasqua, la missa del dia es podrà seguir també per la xarxa de televisions locals, a més de Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió, com sempre, a 11:00 del matí.